Celebracions del Dia de les Illes Balears, que comencen la setmana que ve, tenen a Menorca un vessant gastronòmic. Els xefs Sílvia Anglada i Tomeu Caldentei han presentat avui l'Estatut de Gastronomia, un menú de 6 plats inspirats en altres 6 articles de l'Estatut, aprovat l'any 1983. Totes les receptes estan basades en el producte local i les podran tastar una quarantena de persones en un sopar al restaurant El Tast de na Sílvia de Ciutadella. Sobretot en producte de cada illa, vull dir, no perquè siguem un menorquí o un mallorquí, no. Hi ha productes de totes les illes que crec que és lo interessant. Mostrar el producte també, per nosaltres gastronòmicament, és molt interessant mostrar el producte que tenim aquí, que és molt bo.